aquesta novel·la es diu Les dones de la principal. Explicar de què va és una mica difícil, però diguem que està situada en un territori que es diu l'Abadia, que no és el Priorat, en un poble que es diu Pous, que no és Porrera, amb una capital a la vora que es diu Rius, que no és Reus, i Felius, que no és Falset. A partir d'aquí, doncs, una història que dura un segle i pico, a través de tres dones, diguem, tres dones poderoses, dintre d'un ambient menestral, com afronten les seves vides, i s'hi barregen coses estranyes que jo he de tenir molt temps per explicar. És veritat, però que quan portava molt poques pàgines, ja des del principi, la dona tenia de ser, era fonamental. A mi m'agradava explicar què la primera idea que vaig concebre després de començar a escriure ja era explicar tres dones amb tres generacions diferents, com s'afrontaven el fet de ser dona en un poble i, a més, de ser una dona poderosa, que, malgrat el privilegi, també comporta serioses dificultats en el seu temps, no? I, per tant, volia, d'alguna manera, que la novel·la fos molt femenina en aquest aspecte, que fos la història de tres dones, de tres generacions diferents de la mateixa família, posades davant d'unes circumstàncies semblants i diverses, però semblants, com reaccionava cadascuna. Una en el 1893, a partir de la filoxera, de l'altra que l'enganxa en el poder de la casa seva a la Guerra Civil, i l'altra pràcticament en els 80-90. I com una dona poderosa reaccionava com a dona davant dels embats socials. O sigui, la primera dona es refugia amb unes idees molt carques per sentir-se protegida, etc, etc, etc. Això la novel·la s'explica millor que no, espero, que el que faig jo ara. L'altra dona és una dona que ja té ganes de tancar moltes coses, però que s'aprofita de tot l'aixopluc que li dona el seu estatus de privilegiada després de la Guerra Civil. I l'altra ja és una del maig 68, etc, etc, que fins i tot reconeix els seus privilegis amb remordiments, per dir-ho d'una manera. Tot això amb una altra història que es barreja, que és una història d'amor que a mi em sembla magnífica, d'una dona que centralitza la novel·la i que s'enamora d'una persona que avui definiríem com bisexual, però que en la Guerra Civil se'l defineix com homosexual només perquè ha estat sorprès, no? I amb una altra circumstància que és una mena de thriller que m'he divertit molt de quan jo de petit llegia novel·les angleses de l'Agatha Christie i d'altres autors, no? Tot això es va barrejant i és difícil. En aquesta novel·la, la història d'amor és totalment reeixida, per dir d'alguna manera. Curiosament reeixida. I això ha anat sortint així, també ha sigut la novel·la que l'ha anat fent, eh? I jo estic content de que sigui així, perquè al final, jo vinc de la meva pròpia experiència vivencial, i em sembla que en totes les novel·les, les meves històries d'amor, no sé si seran massa normals, per dir-ho d'una manera. La paraula normal no m'agrada gens, eh? Habitual, o buscaríem algun sinònim. Però a mi, en el cas d'aquesta novel·la, és que l'amor finalment guanya en unes situacions molt difícils pels dos enamorats, per dir-ho d'una manera, no? I sorprenents per ells mateixos. A més, crec que és molt creïble precisament perquè no és una cosa predeterminada, sinó que va sorgint a mesura que l'escriptura avança. Però jo tot això no en sé massa, eh? O sigui, ho dic molt despistat. Hi ha un personatge que m'he tingut de retenir molt perquè no dominés tota la novel·la, que m'hi sentia tan bé que l'hagués fet protagonista absoluta, i vaja, i que
Déu me'n guarda repensar-m'hi, eh? Que és un personatge que es diu Úrsula. És, jo em repeteixo, jo miro les persones grans, per sort encara no m'admiro a mi mateix, i això em protegeix d'un accident, però admiro les persones grans, i sobretot unes generacions que he conegut, no? I hi ha un personatge que es diu Úrsula, no gira volta tot al voltant seu, però sí que ella participa de tota, quasi tota la història, menys en l'últim moment, i m'hagués agradat moltíssim continuar per aquest cantó. Però m'agradava més, em fascinava més, l'aspecte d'una dona privilegiada que no de l'Úrsula, una dona amb poder, no? Com actuava una dona amb poder, que potser no actuava com jo descric, però com m'imagino jo que per què les dones poderoses actuaven d'una certa manera en un context particular com és el de l'abadia o de Pous, etc. No? Una altra cosa que també m'interessava la novel·la i molt era que, com que fins a un cert punt era una novel·la costumbrista, dominar una mica la situació. I així com la primera novel·la, Memòries d'un ruix pintats, vaig tenir el testimoniatge meravellós d'una persona, d'una doneta vella també, que coneixia molt la Barceloneta i m'explicava sempre tot el que passava a la Barceloneta. Aquí jo hi he passat la meva infantesa, la meva mare era d'aquí, ara fa 20 anys que hi visc, i podia explicar una mica tot l'entorn de la novel·la, els cellers, les vinyes, sense haver de patir massa, no? tenint els peus ben col·locats. La principal és una casa imaginària, seu del Roderic, que té unes propietats magnífiques que la fan segurament, no, segur, la casa més forta de tota la comarca de l'Abadia, i que els hi ve de molt lluny. És un caslot immens, jo diria, a més, que la particularitat de que com celler de l'abadia era l'únic celler que no només feia comerç a l'engròs, que aquí al Priorat, que seria, diguem, la referència de l'abadia, la majoria de la gent feia el comerç de vi amb l'engròs, i el principal s'enriqueixen extraordinàriament perquè quan la filoxera comença a envair Europa, que passa molt abans que arribi a sota els Pirineus, això permet enriquir aquesta casa d'una manera fastuosa, no? I és això, és aquest casalot amb les seves possessions i terres, doncs com evoluciona durant aquests 100 anys. A la novel·la, malgrat que sempre parlem de vinyes, hi ha un moment que coincideix amb la segona generació de la principal, que s'arrenquen les vinyes pels avellaners. Això no és una cosa sortida de la imaginació, malauradament, sinó que és una vivència pròpia. Jo vaig assistir en el moment en què la meva mare va haver d'arrencar totes les vinyes i substituir-la per avellaners, amb una circumstància social molt curiosa, i és de que en el Priorat la gent que arrencava les vinyes i substituïa per avellaners era la gent poderosa, perquè a la gent pobra li costava molt, costava molts diners això, volia dir arremblar la terra, arrencar-ho tot amb un gran esforç, perquè no és gens fàcil, i després tenir el capital per reinvertir. I això em vaig ser testimoni i vaig veure les muntanyes desballestades per poder replantar una cosa que va durar 20 o 30 anys d'una certa rentabilitat i després va tornar a ser un desastre quan
Concretament, a la Unió Europea, la avellana turca va tenir el permís d'entrar i els preus eren tan barats que va arruïnar tot el priorat i imaginàriament també l'abadia. Em sembla que estic com sempre a la meva vida, eh? Qualsevol tren que passi, qualsevol tren que passi, em sembla que encara tinc ganes de pujar-hi. Sincerament, o sigui, si vaig intentar en el món de la cançó i de la música, segurament no ho vaig aconseguir, no repetir-me, o sigui, no trepitjar sempre terrenys coneguts, i això em va portar a fer coses, em sembla, que almenys des del meu punt de vista, o des de la meva pedanteria, bastant diferents, i era per l'interès de descobrir, de no fer sempre el mateix, i em sembla que amb aquesta escriptura i l'edat que tinc, el gran plaer que tinc és precisament d'anar amb les finestres obertes i que passin els paisatges i de cada paisatge aprofitar el que pugui, no? I mentre duri. Jo encara vull i espero que en el futur me miro l'escriptura com un aprenentatge, que no estic en lloc del camí, o sigui, no veig cap meta en l'horitzó d'aquest aprenentatge. I aleshores em vaig pensar què passaria escriure a partir d'una idea sense horitzó. I aleshores vaig pensar que això d'aquí m'ho conec, l'ambientació me la conec, i a mi només una vegada la meva mare em va dir una cosa que m'ha quedat com una imatge cinematogràfica en el cap, i és de que aquí a Porrera hi havia una senyora, suposo que és cert, que la portaven en cadira fins al seu mas, una senyora molt poderosa. I aquesta imatge a mi em va quedar, no? Me la varen dir en els anys 50, i un s'imagina què era això, imagino que en els anys 20, en els anys 10, o no sé quan va passar, perquè, no? I a partir d'aquesta imatge vaig començar a escriure, sense saber què vindria. O sigui que jo, d'alguna manera, la novel·la m'ha anat estirant. Suposo que l'autor segueix sempre, al final és el dictador totpoderós que diu no, escapço aquí, tiro cap a aquest cantó, però m'ha divertit molt que fos la novel·la que em portés a mi i que jo, diguem, pogués modular-la i al final portar-la del tot, però he estat molt temps deixant-me anar. M'ha interessat molt com a aprenentatge perquè me semblava impossible començar a escriure sense una idea molt predeterminada. Com he dit abans, és una novel·la que una mica polièdrica, en el sentit de que vas llegint i hi ha diverses corrents que van al mateix temps. La costumista, la generacional, la femenina, per dir-ho d'una manera, l'amorosa, però el que ho lliga tot és una mena de thriller. No sé com va sortir, de cop i volta vaig pensar que a través de la investigació d'un crim m'ajudaria encara millor a explicar moltes coses. Va sorgir com quasi tota la novel·la a mesura que anava escrivint, em va semblar molt interessant, era una cosa que no n'hi havia pensat al moment de començar aquesta novel·la, que m'ha entretingut moltíssim i que em permetia veure les mateixes situacions des de diversos angles, no? L'angle del policia, que més que justícia el que vol és saber què passa, a l'angle de la víctima i a l'angle del culpable, si es pot dir així, no? I aquesta combinatòria me semblava interessant perquè veus el mateix fet des de angles i punts de vista diferents. A mi m'ha agradat molt fer-ho i al final trobo que quan a l'hora de corregir he anat rellegint m'interessava molt seguir aquest fil.
i és un aprenentatge més. La narració, diguem, del thriller i també altres motius, jo vaig intentar durant tota la novel·la que el que és el cantó narratiu estigui sempre al servei del personatge que descriu. O sigui, quan se descriu un personatge d'una mena de llenguatge, intento utilitzar una mica el llenguatge del personatge, etc, etc, etc. I inclús que el punt de vista del narrador, encara que sigui el del narrador, s'adapti a la manera de ser i de pensar de cada personatge. Però tot d'una em va semblar que podia ajustar la dinàmica narrativa molt millor el que volia dir si sortia una mica del paper de narrador i podia entrar en un món més imaginatiu, de contes, relats, llegendes, faules, etc, etc. I així, algunes històries que s'expliquen a la novel·la per part dels personatges o que es recorden, etc, etc, em permeto de fer-ho com si fos un món a part, inclús amb un aspecte formal també a part, i que em permet també un llenguatge a part que a mi em sembla que serveix millor a la novel·la i a l'època que intenta descriure. I per tant aviso que de cop i volta la gent es trobarà amb un conte, una llegenda, etcètera, etcètera, però que per mi és totalment al servei de la novel·la i del que s'intenta explicar i que acaba d'omplir els angles més aguts del poliedre.